Benvinguts a un nou vídeo de... Benvinguts a un nou vídeo de... Tia? I Moscatell. Bé, avui us parlem del nou spin-off de Diu Conan que han animat recentment i que podem trobar a Netflix. I que és? Zero Steer Time. És un anime que va bàsicament de la vida de l'Amuro i que podem veure les seves tres cares, que serien el detectiu, el de membre dels Globus de Negre i el de membre de la PCB. Bàsicament el que veiem és el seu dia a dia, les missions que fa, la seva quotidianitat, una miqueta. I bé, això ens planteja una pregunta que és molt important i és... Què ens sembla aquest personatge? Tu què et sembla, l'Amuro? Bé, aviam, haig de dir que és un dels meus personatges preferits, m'agrada bastant, la veritat, però li veig una cosa que no m'agrada i és que és un personatge que recentment, els últims anys, ha estat bastant sobreexplotat. Sí, força. I no només això, sinó que han creat com una espècie de personatge infal·lible, un personatge pràcticament perfecte que sap fer de tot, i crec que això no m'agrada. Crec que tot bon personatge ha de tenir les seves imperfeccions i l'Amuro pràcticament en aquesta sèrie potser hi ha no la uns té. quants que saben fer masses coses, eh? Sí, això és veritat, però l'Amuro jo crec que és el que s'emporta una miqueta tot... Sí. Bueno, que ho sap fer de tot, bàsicament. Sí, després tenim la Kai, que també és un crack, però... Sap fer de tot, però és que també té la machiníssima que té, que les coses que sap fer Sí, per la Hawaii. veritat és que Gosho ha dopat una miqueta els personatges, però Sí. especialment aquest, l'Amuro, que a més l'ha sobreexplotat massa, i insisteixo, és un personatge que m'agrada molt, però una mica sobreexplotat sí que ho Sí. està, no podem negar-ho, a més té un spin-off i tot, vull dir que... Home, és que és veritat que té una fama brutal. I en la meva opinió, té una cosa que li treu aquesta tan... Com es diu Infal·libilitat. això? Infal·libilitat que té, que és que està ple d'odi. O sigui, hi ha Total. episodis que li veus la cara que té. La vegada que es troba amb l'FBI, que es troba sobretot amb la Kai, aviam, és que perd el seny. És una persona que té el seu raciocini, que és capaç de resoldre els casos d'una manera brutal, que és capaç de pensar en situacions de perill, el que sigui, no? Però en canvi, davant de la Kai perd els nervis. I aquí és com, no passis aquestes coses, pensa una mica. Li poden una mica els sentiments negatius, Sí. no? Una mica l'odi, una miqueta aquesta... no sé com dir-ho... aquestes ganes de venjança. I precisament per això la Kai m'agrada més, perquè és un personatge que pensa més fredament i diguem que enterra una mica els seus sentiments, l'odi que té o qualsevol sentiment negatiu que tingui, i això permet que pugui pensar amb més calma. I en canvi l'Amuro és molt impulsiu quan aquest odi, aquestes ganes de venjança, doncs, que almenys realment per dins. Bé, doncs ara sí, anem a centrar-nos en l'anime en si, el de Zero Steer Time. Què ens ha semblat? O sigui, què és el que més t'ha agradat? Sí, d'aquest aviam, anime? jo diria que una de les coses que més m'ha agradat ha sigut, primer de tot, veure el dia a dia d'un personatge tan important com l'Amuro, perquè realment és interessant, i també, sobretot, veure les seves tres cares, perquè en els 6 capítols que hi ha és un anime molt curt, vull dir, a més són capítols de 15 minuts, Es veuen res. es veuen res, literalment es veuen res, una hora i poc. I veiem això, les seves tres cares, veiem una miqueta com és detectiu, treballant al Poirot, dintre també de l'organització, per exemple també veiem personatges com la Vermont, que interacciona amb ell, i a més també veiem la seva faceta de gent de la PCB, així que veiem una mica tot el ventall de possibilitats de l'Amuro, i això és interessant. La part que potser més em desagrada és que no hi ha una trama dintre d'aquest spin-off, Estic totalment no hi ha una d'acord, trama. perquè no m'agrada. Sí, i en alguns moments fa una mica pasa, la veritat, però bueno, jo crec que és un anime que és recomanable de mirar perquè a més és curt, vull dir, no és un anime que veuria més una vegada, només una i ja està, però bueno, és interessant de veure i una miqueta, doncs, si us agrada l'Amuro, doncs, veiem. Sí, evidentment, si us agrada l'Amuro i us agrada s'interessarà la seva vida. veieu-la, perquè segurament us agradarà i si heu llegit el manga, doncs més o menys ja sabeu què us podeu trobar. Sí. A mi el que més m'agrada, o sigui, clar, tens raó, que veure tot aquest ventall de cares que té l'Amuro és molt interessant, però el que més m'agrada és veure realment en la seva quotidianitat, però de quan treu els seus sentiments, quan troba el gustet, això és que és el que més m'encanta, quan jo sé coses més concretes, quan troba un gustet i se'l queda i l'adopta i com el va cuidant és el que més m'agrada perquè trobes com
que te n'adones de la soledat que ell sent i com necessita aquesta companyia que li acaba transmetent el gos, que necessita un amic. Exacte. I això és el que més m'ha agradat. Perquè a més també té la seva part emotiva aquesta sèrie amb el tema dels seus amics, que ha mort. Està sol realment, no té uns amics. Sí. Perquè han mort. Ja sabeu què ha passat amb aquests personatges. Així que, bueno, té la seva... Doncs mostra els seus sentiments. El sentimentalisme aquest és el que més m'ha agradat. I bé, després també m'ha agradat molt una escena que apareix el Camel i a mi em va fer molta gràcia, la veritat. En ella també es nota que està ple d'odi, tot i que sí que es sobreposa una mica perquè li acaba fent com un favor, però se li nota que està ple d'odi. Però m'ha fet molta gràcia perquè és divertida l'escena. Correcte. Sí. I evidentment coincideixo que el que no m'agrada és que no hi ha trama i a vegades em cansa una mica com anar veient el que fa durant el seu dia a dia. Sí. Però bueno, perquè per això són pocs episodis i com es pot veure ràpid, doncs no t'arribes a cansar realment de veure l'anime. I tu quina nota li ficaries en aquest anime? Doncs la veritat és que tampoc gaire nota, perquè no acaba de ser... No li veig trama, llavors no li puc posar una nota i em limitaria a un 6, un 6 i mig. Sí, però mira, jo estava pensant exactament el mateix. Sí? Sí, 6 i mig, no arriba a un notable. Però bé, com hem dit abans, és una sèrie curta i és un personatge interessant. Jo us recomanaria com a mínim que la veiéssiu, que ho intentéssiu. Sí. I només una vegada, tampoc cal que la veieu 50 també, clar, és que som fans de Detective Conan i qualsevol spin-off que surti ens agradarà perquè és més coses de les que ens interessen, no ens agrada saber això. És com ampliar una miqueta el que veiem a la sèrie, una cosa a part. Sí, que està molt bé. Exacte. L'únic inconvenient també és que no està en català, això és un crim, perquè a més el català és un dels idiomes que a més ha doblat capítols de Detective Conan, que no estic segur, diria que està al top 3, diria. Ah, pot ser. I a veure, que no estigui doblat al català. A mi és que sentir la Muro sense la veu del Roger Pera és que em va semblar... La primera vegada que el sento parlar i va ser no puc veure jo això. Totalment, res a veure. Vull dir, el Roger Pera és... Sí, i té la seva veu tan característica que fa mal sentir-la. Així que espero que podem demanar que aportin en català, perquè ja... Sisplau, sí. Un dels idiomes que més ha topat Detective Conan també ha de doblar l'espin-off. A més, els pel·lis també estan doblades en català, per tant... I ara que hi ha també tanta demanda de que comencin a Netflix i a totes les plataformes a començar a portar coses en català, sisplau, que facin aquesta. Amb el recorregut que tenim. Us instem a que, a veure, dobleu aquesta sèrie i que la poseu a Netflix, perquè falta contingut en català i el Detective Conan sobretot. Sí. Així que, aviam si fem una mica de pressió tots i que la portin. I a més també recordar-vos que a l'octubre sortirà un nou spin-off, que és el de Hanzaba the Criminal, que bàsicament és la silueta negra característica. La que ens feia por a tots de petits, aquesta. Sí, totalment. A mi em feia molta por de petita, molta por. A més, de la por que em feia, de vegades dormia tapat, perquè sí, no és broma. I bé, això, a veure si la porten, si la poden portar en català també, i tenim tot el ventall de possibilitats en català de la Detective Conan. Així que això seria tot en aquest vídeo. Ja hem comentat tot el que havíem de comentar i ara us toca a vosaltres. Digueu-nos, què us ha semblat l'anime? Què penseu de la Muro? Exacte, i si us ha agradat, doncs doneu-li like i sobretot subscriu-vos al canal, que és l'únic canal en català que contingut de la Detective Conan. I ja està, això seria tot. Ens veiem en el pròxim vídeo. Jo soc JFDC i Moscatell. Fins aviat.